Rendeix molt i té els grans força grossos. I quan els grans són grossos, d'un mateix volum de blat en surt més farina. És molt productiva i de molt bona qualitat, cosa que és poc freqüent, perquè aquests dos factors acostumen a ser de correlació negativa. Si alguns científics malden per crear superblats, d'altres intenten modificar o posar fi a les tècniques de conreu tradicionals. A les recol·lectores que gasten tant gasoil, els pesticides tòxics i els fertilitzants que contaminen els rius. Què us semblaria un camp de blat sense terra, sense fertilitzants i on es consumís un 65% menys d'aigua del que és habitual? D'aquesta mena de blats tan curts, que s'anomenen agropirs, se n'aprofita el 100% del valor nutritiu. Contenen més proteïnes, enzims, vitamina B, zinc i ferro que les varietats que es conreen a terra, perquè les arrels i les tiges també són comestibles. I són aeropònics. Es cultiven amb les tècniques de l'empresari Richard Stoner, que en col·laboració amb la Fundació Científica Nacional, la NASA i un selecte grup de científics d'altres institucions pretén revolucionar la producció d'aliments per erradicar la fam als 5 continents. Les plantes aeropòniques es conreen amb aire, però en un medi molt ric en nutrients. Es conreen sense terra, amb la totalitat de les tiges, de les fulles i de les arrels, suspeses en l'aire, en aquestes cambres, on reguem amb la quantitat d'aigua justa. Aquest hivernacle és molt diferent dels camps de blat de Kansas, però dona un rendiment similar. El conreu aeropònic dona tant blat com els camps. El plantem en aquestes estructures i el conreem fins que es pot collir i es pot processar el gra. Quin avantatge té aquest sistema? No s'ha concebut perquè substitueixi l'agricultura tradicional, sinó com a complement per poder conrear plantes tan importants com el blat en llocs on cap altre mètode seria viable. Aquests cultius es poden treballar els 365 dies de l'any en naus de clima controlat. L'objectiu d'AgriHouse és construir el màxim nombre possible d'instal·lacions com aquestes i reduir les emissions de diòxid de carboni. Tenim un índex de biomassa per metre quadrat impressionant, una densitat de nutrients altíssima que pot ajudar molt a abastar les grans ciutats. Es calcula que l'any 2050 la Terra tindrà 9.000 milions d'habitants i que no serà gens fàcil alimentar-los a tots. Els conreus sense terra hi podrien contribuir, perquè el problema de la producció de menjar no es solucionarà amb una sola resposta. En qualsevol cas, demanarà molta recerca i innovacions tecnològiques. Però la fortalesa del blat ens podria permetre superar els reptes que tenim al davant, com ha fet tantes vegades al llarg dels segles. Salut. Si és blat, per què té gust de pollastre? I un bon plat de pasta de blat es pot regar, sí, amb un vas de blat. És refrescant i molt bona. És la cervesa. Segurament la beguda alcohòlica més antiga del planeta. I el blat pot tenir un paper important en la seva elaboració, perquè pot donar més cos, gust i complexitat al que seria una simple cervesa d'ordi. Quin és el component del blat que porta tot això? El midó. Comparar la cervesa de blat amb una rossa normal és com comparar dues espècies animals diferents. La rossa típica ha de ser lleugera, clara i transparent. Una cervesa de blat té molt més cos gràcies, lògicament, al blat. En una cervesa de blat, en realitat, el blat és un ingredient clau, però no el principal. Boulevard elabora aquest tipus de begudes i explora totes les seves possibilitats. Salut. Des del 1989. Quan tasto el blat així, sol, l'únic que busco és la textura adequada i algun gust que em sorprengui.
Tastar el blat per comprovar quines sensacions et produeix a la boca és el control de qualitat més senzill que hi pot haver. Agafem una mostra del fons de cada camió, la tastem i l'enviem al laboratori. El procés de fabricació de cervesa de blat és molt semblant al de la fabricació de cervesa d'ordi al 100%. Però el producte agafa un gust diferent amb les reaccions químiques que es provoquen en determinades fases de l'elaboració. Començant pel malt, que és el gra que comença a germinar. Per maltar el gra, es pot dir que el posem en un medi que li fa pensar que es convertirà en una planta. El que necessita és notar que li arriba aigua per sota i sol per sobre perquè digui: mira, aquest racó és perfecte per germinar. Durant la germinació, el blat produeix uns enzims que transformen el midó en glucosa. El midó, de fet, ja és una llarga cadena de sucres. Però quan els enzims el descomponen, es converteix en una glucosa que torna boig al llevat. I el subproducte del festí és alcohol. Aquest procés de fermentació s'assembla al de la cervesa d'ordi, però no és tan fàcil, perquè el midó de blat descompost continua tenint molt de gust de midó. El blat és una mica més difícil de tractar que l'ordi. La principal diferència és que el gra no té l'exterior dur del de l'ordi. Si normalment es treballa amb ordi, és perquè aquest exterior dur fa de filtre. El gra de blat queda més tou i viscós. Agafa una textura gelatinosa que alenteix tot el procés. I com superen aquestes dificultats els cervesers? Amb les receptes. En una cervesa de blat només hi ha entre un 30 i un 50% de blat. La resta és l'ordi de sempre, que li aporta claredat, i llúpol, una flor que li dona una mica d'amargor. I a més, és antibacteriana. Si la cervesa de blat no és la més fàcil d'elaborar, té incondicionals que aprecien molt el seu gust, en especial arreu del món. I com que es tracta d'explotar les particularitats del blat, Boulevard fermenta a contracorrent, perquè en realitat no filtra gaire els seus productes. Cosa que simplifica el procés. Ens saltem una fase de l'elaboració i és una de les raons perquè la cervesa de blat és tèrbola, perquè no està del tot filtrada. El gust és essencial, però la cervesa també entra pels ulls. Té un aspecte una mica diferent i és un pèl més forta. Té una mica més de cos. Té un toc de cítric molt refrescant. En poques paraules, està deliciosa. El 70% de la facturació de Boulevard correspon a la cervesa de blat. Però aconseguir que cada partida sigui tan o més bona que l'anterior tampoc és fàcil. Quan compra un lot de 6 cerveses, el consumidor vol que siguin perfectes, que tinguin el mateix gust de sempre, perquè no sap ni vol saber res de la collita de blat, de llúpol i d'ordi de l'any en qüestió. Tant el cerveser com el genetista, l'agricultor i el moliner s'esforcen per aconseguir aquesta constància en el gust. Tots són alhora científics i artistes que es guanyen la vida manipulant les propietats del blat. D'aquest cereal que, per la seva polivalència, no deixa mai de seduir els empresaris més innovadors. Fins on pot arribar el midó dels grans de blat? Fins als llocs més estranys i insospitats. Ja que el blat és la planta més conreada del món, el podríem fer servir per alimentar-nos, però també per a altres coses. Els seus grans conserven l'energia que genera la fotosíntesi en forma de midó. I un 60% de la seva massa és midó, un hidrat de carboni. És a dir, una llarga cadena d'unitats de glucosa. I això fa que la farina, barrejada amb aigua, es converteixi en una pasta, que és la raó perquè sovint es fa servir d'agent espessidor. Però sabíeu que també es pot transformar en plàstic? Aquí, al centre d'innovació de l'empresa MGP Ingredients, han regirat el bagul del tresor de la química del blat i han trobat la resina que anomenen Terratec.
La ciència fins ara no ha prestat prou atenció al midó del blat. El nostre objectiu és crear bioplàstics que es puguin elaborar amb tecnologies i màquines ja existents. És difícil, però hem progressat molt.